Avui posem la lupa sobre un tema que ens toca de ben a prop, la gestió de les baixes per malaltia a Catalunya, i ho farem analitzant l'acord entre dues sigles clau, l'INS i l'ICAM. Cal dir d'entrada que el punt de partida d'aquesta anàlisi és un document molt crític elaborat per la PAICAM, que és una plataforma de pacients afectats. Això és important perquè vol dir que ho veurem tot des de la seva perspectiva, des de l'experiència de qui ho viu en primera persona. Abans de començar, plantegem una pregunta que sembla senzilla, però no és gens. Quan una persona està de baixa, qui té l'última paraula per dir que ja està bé per tornar a la feina? El seu metge de capçalera? Un organisme avaluador? La resposta és el moll de l'os de tota aquesta història. Per entendre-ho tot plegat seguirem aquests 5 punts. Primer veurem qui és qui. Després entrarem al conflicte de fons, l'impacte que té en els pacients i també en els metges, i finalment veurem quines són les exigències de la plataforma. Molt bé, som-hi. Comencem pel principi, posant noms i cognoms a les institucions que mouen els fils en aquest sistema. Aquí tenim els dos protagonistes. D'una banda, l'INSES, que és l'organisme estatal, el que paga, per entendre'ns. Gestiona els diners de les prestacions. I de l'altra, l'ICAM, l'entitat de la Generalitat, que, per encàrrec de l'INSES, fa les avaluacions mèdiques aquí a Catalunya. La seva relació és clau. I ara anem al cor de la qüestió, a l'argument central de l'informe de la PAICAM, on rau, segons ells, el principal problema. Aquesta frase és bàsicament la seva tesi. El que diuen és que les decisions sobre la salut de les persones acaben sent influenciades per objectius purament econòmics, passant per sobre, de vegades, del que seria millor per a la recuperació del pacient. Salut versus diners, en poques paraules. Però què vol dir això de criteris economicistes? Doncs l'anàlisi apunta a un objectiu molt concret del conveni, que el cost mensual per cada persona afiliada sigui més baix que el que hi havia l'any 2019, un objectiu financer, negre sobre blanc. Aquesta tensió, de fet, no és nova. És interessant recordar que l'any 2016, l'aleshores conseller de Salut, Toni Comí, ja va expressar públicament aquesta mateixa preocupació. Va dir que no volia un acord que posés criteris econòmics per sobre del criteri mèdic. Això ens demostra que és un debat que ve de lluny. Bé, hem parlat d'institucions, de diners, però com afecta tot això a les persones? Anem a veure la part més humana, la perspectiva del pacient. L'informe descriu un procés que pot ser un autèntic calvari, imaginem-ho. L'ICAM pot decidir donar l'alta a una persona encara que el seu metge de capçalera no hi estigui d'acord. Aquesta persona s'ha de reincorporar a la feina l'endemà. I el més greu, durant 6 mesos no pot tornar a agafar la baixa per la mateixa malaltia. L'anàlisi alerta que obligar a treballar algú que no està recuperat pot empitjorar la seva salut. Anomenen això iatrogènia, que és quan el mateix sistema sanitari causa un dany. I aquesta situació porta a un fenomen que l'informe bateja com la judicialització de la malaltia. La frase és duríssima, Reflecteix la frustració d'haver de recórrer a la justícia perquè un jutge i no un metge acabi reconeixent la teva malaltia. D'acord, tot això és l'impacte humà. Però es pot mesurar d'alguna manera? Hi ha dades que reflecteixen aquestes dinàmiques? Doncs sí, i són molt reveladores. A veure, fixem-nos en aquesta taula. Tant el 2017 com el 2020, les baixes a Catalunya duren, de mitjana, un 25% menys que la resta de l'Estat. És una diferència enorme. I la pregunta que llança la PAICAM és inevitable. És que a Catalunya ens curem més ràpid o és que aquest sistema de control està escurçant les baixes de manera artificial? Però clar, els pacients no són els únics que pateixen les conseqüències d'aquest sistema. Què passa amb els professionals sanitaris que estan a primera línia? Aquesta pregunta de l'informe és pura dinamita. El que suggereixen és que un control tan ferri per part de l'ICAM llança un missatge de desconfiança cap a la feina dels metges i metgesses de capçalera. És com si es posés en dubte el seu criteri professional. I tot això afegeix una pressió enorme a una atenció primària que ja està al límit, sobretot després de l'esforç titànic que va suposar la pandèmia. És com posar més càrrega sobre unes espatlles que ja van molt carregades. Davant de tot aquest panorama, l'anàlisi de la PAICAM no es queda en la crítica, també fa una sèrie de propostes i exigències molt concretes. Una de les principals batalles és contra el que consideren una gran opacitat financera. Denuncien que és impossible trobar un desglossament públic i clar dels pressupostos de l'ICAM o dels detalls de l'acord econòmic que tenen amb l'INSIM. Volen saber on van els diners. I la transparència no només la demanen en l'àmbit econòmic, també la demanen per als pacients. Reclamen que s'informi clarament de drets que són bàsics.
el dret a anar acompanyat, a saber quins informes teus estan mirant, a poder-ne presentar de teus, a saber qui t'està avaluant i, sobretot, a tenir instruccions senzilles i clares per poder reclamar. En definitiva, la conclusió de l'anàlisi es podria resumir en dos grans eixos: més transparència amb els diners i més empoderament per al pacient a través de la informació. Aquests són els pilars de la seva reivindicació. Aquesta anàlisi, al final, ens deixa a tots amb una pregunta de fons, una pregunta molt profunda i sense una resposta fàcil. Com a societat, on posem la línia? Com equilibrem la necessitat de controlar la despesa pública amb el dret fonamental a la salut de les persones? És un dilema complex que val la pena reflexionar-li.